Abans de res, vull felicitar tant a l'Usman com a la Rima et Buig per haver tingut el seu primer fill. Felicitats, parella! L'Helena Condis va ser qui va publicar la notícia a Twitter abans de començar el partit Barça-Ells. Un esdeveniment que demana senzillament una felicitació va ser ràpidament aprofitat per als arrossaires que volen fora Dembélé del Barça. Twitter anava ple de gent dient que no havia dormit prou i que era una vergonya que jugués l'Usman, que tenim altres jugadors per suplir-lo, que com és possible que un tio així pugui ser pare, etc. La crítica a Dembélé és gratis. Tot serveix per fotre sant del francès. Dissabte va ser per la seva paternitat. I què serà el següent? Criticar-ho perquè porta bigoti i sembla l'Spike Lee? No veureu que aquests caps de soca critiquen a Lewandowski, no. I per què no el critiquen? Perquè és el noi nou que ha arribat a l'escola. S'ha fet el popo en 5 minuts i no s'atreveixen a criticar-lo per no quedar malament amb la resta. Bé, a veure, també no el critiquen perquè potser té a veure que foti gols a cabassos, però bueno, això és un altre tema. De fet, tota aquesta gent em fa una mica de pena perquè no sap, o no pot, no pot copsar tot el que ens ofereix Dembélé, que va més enllà de futbol. Quan l'Usman agafa la pilota saps que poden passar infinites coses. En aquells moments sento la buidor existencial que deu sentir el Doctor Strange quan veu les infinites possibilitats d'existència al multivers, tal com em va dir el Termi fa coses. Tot això passa en un segon, que és el que triga Dembélé a prendre una decisió. Sigui bona o dolenta, no importa. I que hi hagi una colla de despenjafigues que no sàpiga veure això i que ens vulgui robar a tots aquests moments, aneu a cagar la via, bufaculs! Dembélé, Dembélé, oh, eh, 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 projeté tombé, Dembélé, Dembélé, oh.